Hola, bona tarda, amics de Procés Constituent. El meu nom és Amós i us faig arribar aquest vídeo per explicar-vos què consisteix el disseny que us proposo per camisola. Aquest disseny, com podeu veure a la imatge, és una camisola de color vermell amb un text a sobre. En aquest cas he fet servir una imatge que he trobat per internet d'un nen amb una camisola llisa i he fet la simulació a sobre. En principi, si ja comencem a llegir i ens fixem en el text que posa la camisola, n'hi ha algunes coses que sí que podem entendre i n'hi ha unes altres que ens sorprenen perquè no entenem res, a no ser de que sigueu informàtics, aleshores ho entendreu tot, però si no sou informàtics o no sabeu programar, potser tindreu algun dubte o veureu com una mena de jeroglífic. Però en el moment en què us ho acabi d'explicar, d'aquí uns minuts, ho entendreu perfectament què és el que posa la camisola. I si ho enteneu vosaltres, ho entén tothom, perquè és molt fàcil. La idea d'aquesta camisola és, com posàveu vosaltres, com suggeríeu a les bases, és donar a conèixer quines són els objectius del procés constituent. Donar a conèixer quins són els punts del manifest. I per això he cregut convenient de fer aquest tipus de juguesca, de posar aquest text aquí i, en fi, posar-vos aquest text i explicar-vos ben bé què significa aquest text, perquè té un significat precís. Així doncs, comencem. Aquest text és un script informàtic. Suposo que a lo millor ja us haurà sonat aquest tipus de caràcters que heu vist a imatges de revistes informàtiques, per internet, etc. Exactament, és un script informàtic. I què és un script? Bé, doncs és un text que l'executa un programa en particular, o diversos programes en particular. En principi, els scripts estan escrits en un llenguatge en particular. Aquest script està escrit en un llenguatge que es diu BashScript. I què és el BashScript? Doncs és un llenguatge que interpreta un programa anomenat Bash. I aquest programa anomenat Bash està a moltíssims ordinadors. Ordinadors com els Apple, com els Linux, i és molt fàcil de programar. És algo així com les pàgines web, una cosa similar, perquè us feu una idea. És text molt fàcil que ens permet fer moltes coses amb l'ordinador, i en aquest cas jo he fet un petit exercici, un petit programa que he anomenat Procés Constituent i que vol donar a conèixer què és això del Procés Constituent. I, en fi, amb una camisola el que pot permetre això és que qui no té idea del que posa la camisola es pot intrigar per això, i la persona que ha comprat la camisola i que coneix què és això li ho pot explicar, i segur que entendrà per un costat què és això del procés constituent i per un altre costat doncs aprendrà una mica a programar, una miqueta, que no està malament. Molt bé, doncs deixarem aquest nen aquí al costat i us explicaré en què consisteix aquest script i com funciona. Doncs bé, com us deia, un script no deixa de ser un text que interpreta un programa, i fa alguna cosa amb aquest programa al llegir aquest script. Molt bé, l'script aquest l'he anomenat procés constituent i es basa la primera línia, a l'ordinador el que farà serà llegir de dalt a baix i d'esquerra a dreta, així que començaré per dalt per anar explicant-vos com funciona aquest script. La primera línia
és la que li diu a l'ordinador quin programa farà servir per llegir tot aquest script, i en aquest cas és el Bash. Això no té molta importància pel cas, però bueno, si volem que s'executi bé i que faci servir aquest programet, doncs li hem d'indicar. Molt bé, ja tenim la primera línia que indicarà això. Després tenim aquest bloc d'aquí, que aquest bloc d'aquí no deixa de ser un títol. Un títol com la portada d'un llibre, un títol com el títol d'un treball de l'escola, en la qual hi posem el nostre nom, hi posem qui ho ha fet, hi posem la data, hi posem què, per què funciona aquest script. En aquest cas no hem posat per què funciona aquest script, simplement hem posat el nom de procés constituent, perquè és el nom que li hem posat a l'script i volem mantenir el misteri. El que volem és mantenir el misteri perquè la gent ens pregunti què és això del procés constituent i què és el que fa això, i aleshores li hem d'explicar què és el que fa. I què fa? Doncs bé, continuant amb aquest títol, tenim un bloc en el qual hi ha unes línies que estan composades totes elles per al començament una paraula en majúscula, seguida d'un igual i seguida d'una paraula en un, que aquí en aquests, en tots els casos posa true. True en anglès vol dir veritat, eh? Menys l'última línia que posa Catalunya, eh? Però si us fixeu, la primera, l'última línia també comença amb una paraula i després seguida d'un igual i li posem Catalunya després, és a dir, paraula igual alguna cosa. En aquests casos, el que vol dir aquests blocs, el que volen dir aquestes línies, és el que estem fent aquí, és declarar en tot aquest bloc unes variables. I què són variables? Us preguntareu. Doncs una variable és una caixa on hi posem una lletra, on hi posem una paraula, on hi posem un número, i que a aquesta caixa li posem un nom per identificar-la. Imagineu-vos que teniu caixes i poseu diferents caixes i heu de posar una etiqueta i a l'etiqueta li poseu un nom per distingir les caixes perquè totes són iguals. Doncs bé, doncs el primer, la paraula descriptiva és l'etiqueta, i ja quan hi posem la paraula ja tenim la caixa oberta, etiquetada, i després l'hem d'omplir d'alguna cosa, i en aquest cas l'omplim del valor true, que vol dir veritat. Molt bé, doncs aquí tenim una sèrie de variables declarades en les quals doncs ja podem pensar de què es tracta. Ens pot donar una idea, sense saber programar, de què estem parlant. Estem parlant de expropiació a la banca, ex-banca, o de dret laboral, o estem parlant també de reforma electoral o de dret de l'habitatge. També parlem de la derogació de la llei d'estrangeria o de la reconversió de l'àmbit energètic, o de també el dret a la informació lliure. I evidentment hi ha una variable aquí que és important, molt important al meu entendre, que és no tenir exèrcit, sense exèrcit. Tot el que us acabo de descriure, més la variable Catalunya, que posa el nom ja Catalunya, tot el que hi ha aquí es pot entendre que són unes caixes que tenen un contingut dintre, i el contingut pot variar, pot ser veritat el que hi ha dintre o pot ser el que hi ha dintre mentida. Ho podem acceptar com a veritat o com mentida. En aquest cas el que he volgut fer ha sigut donar-li un valor a cada cosa, i el valor que jo crec que es mereix a l'script com a procés constituent és de que aquests noms que hi poso, que he posat, que he titulat, i que he fet servir com a noms de variables, tinguin el valor de veritat. Molt bé, doncs ja tenim aquí unes variables que els hem posat la veritat al costat. I aleshores comença el que és, el que fa l'script, l'operació que fa, que és una cosa molt senzilla. És fer
un condicional, una operació condicional, i aquesta condició condicional, tota aquesta aquestes línies que veieu aquí, simplement és l'operació condicional que jo vull que faci. I l'operació condicional és exigir que si totes les variables de dalt són veritat, absolutament totes, sense que cap ni una sigui mentida, per la pantalla es printi Catalunya independent. Catalunya com a variable, que serà Catalunya independent, que és un text que jo he posat aquí entre cometes perquè es printi com independent. En aquest cas, com que veiem que totes les variables de dalt tenen el valor true, en aquest cas, quan aquí arribi a l'ordinador i llegeixi tota la condició, dirà, mirarà tota la condició, compararà i veurà que totes les variables que hi ha aquí dalt són veritat, són true. Per tant, el que farà serà escriure Catalunya independent. Ara bé, si hi ha alguna variable que no és veritat, no farà això. Escriurà Catalunya independent, però ho escriurà a un lloc a l'ordinador que es diu DevNull. I què és DevNull? DevNull és un lloc a l'ordinador on s'envien tots els arxius, totes les coses que nosaltres no volem que es guardin a l'ordinador. No és el més semblant a pensar un forat negre a l'ordinador. És un lloc on tot el que va allà desapareix. És com una mena d'esborrar-ho tot sense necessitat de fer l'opció d'esborrar. No cal anar a un arxiu i esborrar-lo, simplement l'enviem amb una carpeta que es diu null, que està dintre un directori que es diu dev, i allà tot desapareix. Així doncs, anem a executar aquest script i veureu si de veritat us estic enganyant o de veritat funciona. Molt bé. Jo tinc aquest script aquí amb nom procés constituent i ara el vaig executar amb aquesta finestra de la dreta. L'executo, escriu procés constituent i no m'ha sortit res perquè no el tindria guardat anteriorment. El guardo i ara sí, ara l'executo. I com veieu, un cop executat, per la pantalla tinc Catalunya independent. Molt bé, per què m'ha sortit això? Doncs perquè veieu, aquí a l'esquerra jo tinc totes les variables posades en veritat. Tot està en veritat. Ara bé, què passaria si, per exemple, no ens conformem en donar suport a la derogació de la llei d'estrangeria i posem en aquest cas, en lloc del valor true, li posem el valor false i tenim una variable, tenim un dels punts que persegueix el procés constituent en false, un punt que no es compleix. Tots els altres sí que es compleixen, menys un. Doncs bé, guardem l'script. El guardem i anem-lo a executar una altra vegada. Molt bé, doncs veiem que no ens surt res per pantalla. En el fons el que ha passat ha sigut que l'ordinador ha printat Eco Catalunya independent, però ho ha portat a dev null i ho ha esborrat. Així doncs, és com funciona aquest script. Si hi ha alguna variable que no és veritat, el que fa és saltar aquestes dues línies i no pinta absolutament res. Molt bé. Ja el tenim guardat. L'executem per darrera vegada. He canviat els valors. El valor que teníem de false l'he canviat a true i l'anem a executar una altra vegada. Molt bé. Doncs com veieu, és un script totalment funcional.
que al meu entendre el que fa és explicar d'una manera diferent què és el que persegueix el procés constituent. Una plataforma que persegueix uns punts determinats i que no vol renunciar a res. Molt bé, doncs gràcies per haver vist el vídeo i espero que us agradi. Fins a sempre, a reveure.